Fòrum de la Som Cultura d'enguany tenia com a eixos principals la relació aquesta entre cultura i educació, i nosaltres hem volgut ser-hi present d'aquesta forma, intentant generar el debat necessari entre ambdós àmbits per precisament promoure bones pràctiques i analitzar una miqueta el que s'està duent a terme. El bestiari festiu ha estat present en aquest fòrum de la Som Cultura des de diferents vessants. Des d'una banda, una exposició d'una dotzena de dracs que podem veure aquí darrere, estan escampades al llarg de tota la fàbrica de creació, i per altra banda vam proposar el divendres una taula rodona sobre la relació que té el bestiari festiu amb l'educació, una miqueta presentant experiències que s'estan duent a terme i marcant les noves línies de treball que com a agrupació tenim. I per últim, al llarg de la jornada del dissabte s'han organitzat dues trobades, una al matí de bestiari tranquil, infantil, i a la tarda una bestiari infantil amb foc. Els dragolins van veure la necessitat de que els nens tinguessin un protagonisme dins la colla, perquè teníem nens i no teníem funció. I vam decidir fer els dragolins, que és com una imitació del drac, perquè ells tinguessin el seu protagonisme. I per incorporar una mica de bestiari dins la cercavila, que actualment no hi era. Llavors vam fer per fires que es van estrenar, l'Albert Madrenys va fer un ball pels dragolins. Que és el ball que vull ser allà. I el dia del pregó de fires el van estrenar i és el seu ball propi, a part de totes les cançons que fan a Cercavila junt amb tota la resta de Falera. Són les cap de colla de l'associació, la colla del Drac Petit de Sant Pere de Ribes. Aquesta colla està fundada ja fa molts anys. L'han agafat nosaltres com nova, diguéssim, des de fa 3 anys. I la veritat que els timbals s'han estrenat ara i superbé. Els nens comencen des de molt petits, des de 4 anys, i a mesura que van creixent passen de ser timbalers a portar la bèstia amb el foc i estan supercontents perquè ho porten. El dia d'abans estan sense dormir, amb moltes ganes de sortir al carrer, a viure la festa, coneixen totes les cançons i la veritat és que s'ho passen molt, molt bé. El grup del Drac de Terrassa es va fundar el 1980 i la figura es va fer pensant en un antic drac que havia hagut a Terrassa que va desaparèixer durant la Guerra Civil i llavors es va crear aquest drac. Hi ha una rèplica que és del 1990, que és la que normalment portem feta per fibra de vidre, i el 98, com eren molts nens els que estàvem a la colla, es va crear l'infantil, que actualment tenim bastants components i anem tirant endavant. Doncs la veritat que està molt bé perquè s'ensenyen molts valors, no? El companyerisme, el treball en equip, tots anem a una, no? Venen als assajos, aprenen els balls, practiquen, ensenyen a canviar, s'organitzen entre ells i a sols i, sempre que preguntem, a tot arreu on anem acabem venint gent a preguntar com es pot apuntar a la colla, sobretot quan fem sortides de Terrassa. I en aquest últim any ens han entrat moltes famílies noves amb molts nens, perquè normalment són els nens els que tiben i acaben apuntant-se tota la família, però són els nens els que tenen ganes de participar, de portar el drac, de fer correfocs i de formar part de la colla. El Barrina sempre ha portat gent jove. Ha sigut la part de la colla que porta foc, perquè encara tenim uns altres que no porten foc i són més petits, però aquest és el drac petit que porta foc dintre de la colla. Llavors portem una colla de gent d'entre 14 i 18 anys
i una colla de tabalers també d'entre 13-14 anys fins a 16-17. La gent jove els hi agrada molt, i aquesta bèstia l'han modificat per dintre perquè els nanos cada vegada volen fer més coses amb la bèstia. Aquesta bèstia no va a davant i darrere, ni dona voltes, sinó la intenten baixar, fan una sèrie de moviments que amb una bèstia normal no ho poden fer. Està preparada per dintre perquè els nanos puguin fer-la ballar, que és el principal. Tots els hi agrada el foc, no els hi agrada anar sense foc, i anem cremant tot el que es pot i més.